i el velatori a l'albat, i el velatori a l'albat. Xiquetes vol començar, que està ja tot preparat i podeu anar ballant el velatori a l'albat. La cosa més dolça i fina, la cosa més dolça i fina, més que el millor pensament, i a tots els presents es dol que estiga de cos present. La cosa més dolça